Ei, tu! Sí, sí, tu! Com portes l'anglès ara que estàs a la uni? Saps que per assolir el grau has d'acreditar que tens un nivell de First? Doncs ara, FIAC Idiomes t'ho acredita. Si aproves el curs de First de FIAC, et certifiquen el nivell i és vàlid per a qualsevol universitat catalana, sense haver de fer cap examen extern. No esperis més i vés a FIAC.